Hola, bon dia. Estem en un altre directe. Hola, Marina. Digues hola. Digues hola. Bye. El tema d'avui que volia tratar en el directe, com fem quasi tots els dies, és el de la intel·ligència. És un tema que s'ha estudiat molt en psicologia, però ve per una necessitat que avui en dia jo crec que ja no està. Però bueno, se continua estudiant perquè és important, però ha canviat moltíssim. Hi ha gent que pensa que la persona té una intel·ligència, igual que té una personalitat o té un color d'ulls, però realment no és així. El color d'ulls sí que és bastant prou estable, però la intel·ligència no, igual que la personalitat. Tot se pot entrenar, tot se pot canviar. La intel·ligència es va començar a estudiar per la necessitat de classificar als xiquets per classe. Quan en França se va començar a voler escolaritzar a tots els xiquets, xiquetes, bueno, més xiquets que xiquetes, per desgràcia. Lo que se veia era que per edat no se podien organitzar perquè volien escolaritzar-los a tots a la vegada, no que esperaren a tindre una edat. Per tant, el que feren va ser classificar-los per classes. Jo crec que d'ahir ve que se diga classe, la classe. Bueno, no sé, no me feu molt de cas, però podria ser, no? Per tant, se'ls passaven unes proves que serien proves d'intel·ligència. Què passa? Que després en el temps s'ha intentat estudiar a veure si n'hi havia un tipus d'intel·ligència general, intel·ligència G, que se va dir. Poquet a poquet s'ha vist que el més pràctic i el més útil, el més beneficiós per a tots és considerar la intel·ligència com a algo variable, que no és una constant, i que n'hi ha moltes intel·ligències. O sigui, n'hi ha moltes. Cada xiquet, cada persona destaca d'unes habilitats i se li donen bé certes coses, no? Per això jo crec que n'hi ha fins a 11 intel·ligències, tipus d'intel·ligències diferents, que és intel·ligència musical, que és intel·ligència per als números, per al llenguatge, per a intel·ligència interpersonal, intel·ligència intrapersonal, intel·ligència moral, crec que seria. Molts tipus d'intel·ligència. I bueno, d'això era el que volia parlar avui. Vinga, un beset. Adéu.